els pares i les mares s'estan preguntant com poden donar compliment als acords o les sentències en relació a la guarda dels fills, als intercanvis de la guarda, al pagament de les despeses dels fills o de les pensions, a la vegada que donen compliment també a allò que estipula a l'estat d'excepció. En principi, la norma és que s'ha de complir la sentència i allò que estipula la sentència. Ara bé, evidentment estem en una situació excepcional. Per tant, hi haurà situacions en les quals no serà possible o no serà adequat complir amb allò que fins ara sí que ha servit. El que els hem de proposar és que dialoguin, que busquin sistemes de resolució alternativa de conflictes, de solució pacífica de conflictes, per tal de poder arribar a acords. En aquesta situació, el que hem de buscar és el bé comú, el bé dels nostres fills, la salut dels nostres fills i filles, preservar-la i protegir-la, i, en definitiva, que hem de també pensar en la comunitat en general.